47-1 primera. Ah. Podríem acabar fent una novel·la de terror psicològic. Bon dia, ningú ha demanat, però fa bon dia. Damunt els caus un sol ben insolent i l'olima d'esquerra, un espectacle de la gent. Toma. O sigui, volem marro. El documental ens importa una merda, el rock català més encara. Ni quan veig la llum de l'alba se'm treu les ganes de marxar. Potser que avui no em suïcidi, potser ho deixi fins demà. Tinc totes les tomates subornades, ja. Si ets llunàtic i estàs espantat, si ets les llums estàs deprimit, ja t'ha acompanyat. Cada dia en algun lloc pots pujar. Tenim gent. Aquí hem aplaudit, eh?